El monument de Rafael Casanova, qui va ser últim conseller en cap de Barcelona quan la ciutat va caure després del setge borbònic l'any 1714, ha tornat a viure la tradicional ofrena floral de l'11 de setembre. Passades les 9 del matí arribava la comitiva de la Corporació Municipal encapçalada per l'alcalde Xavier Trias, que ha volgut destacar la importància de la Diada d'enguany. És una diada festiva, que a més s'hi suma a la reivindicació, malauradament, no? I que dura aquesta reivindicació, però jo crec que és un dia molt bonic. Som gent de cultura, gent que estimem la cultura i que volem fer les coses i aconseguir les coses des de la convivència, la pau, la tranquil·litat i el compartir les coses tots conjuntament. Més tard, l'alcalde Trias ha rebut el document Compromís, que mostra el suport del teixit associatiu de Catalunya a les institucions i al president de la Generalitat per a fer possible la consulta del 9 de novembre. L'entrega s'ha fet durant un acte al pati de l'Ajuntament i han acompanyat l'alcalde, el president del Pacte Nacional per al Dret a Decidir, Joan Rigol, la presidenta d'Òmnium Cultural, Muriel Casals, i el vicepresident de l'Assemblea Nacional Catalana, Jaume Marfany.